enterat, però avui fa 7 anys que el van ordenar bisbe. Per tant, comencem amb un aplaudiment. Bé, fill de Menorca, ha sigut vicari general i ha sigut tot allí a l'ISB i s'ha dedicat, lògicament, a la pastoral, ha estat a la conferència episcopal, d'allí és on va ser cridat com bisbe auxiliar i actualment porta també la comissió episcopal de pastoral, per tant, té un treball intens en tot. Bé, jo vaig pensar, ho donaré per escrit bastant, un resum, i anaré un poc més ràpid. Algunes coses diré, mirem el document, perquè hi ha alguns textos que podem comentar, però se me va demanar si podia fer un poc una presentació d'aquest document, aquesta instrucció pastoral, que fa justament un any que va sortir, ara, Església de Jesús o Església Servidora dels Pobres. Un document que el vam haver de pastar bastant de temps, va passar molt tot el que passa dins la conferència episcopal, que quan se treu un document i dones paraula a tots els bisbes no acabes mai. I passen els anys, els problemes s'acaben i encara nosaltres parlem d'un problema que ja no hi ha. Però aquest sí que hi és encara. I el dels pobres seràs, jo anava a dir serà sempre, no hi hauria de ser sempre. Però Jesús ho va dir, tindreu els pobres sempre entre vosaltres. No perquè treballem perquè tingui que ser així, sinó perquè sempre hem d'estar disposats a ajudar i a ser aquests que s'hi posen al seu costat. Bé, aniré dient algunes coses, alguns textos ho teniu més. Faré una introducció per centrar aquest moment del que em sembla que és una de l'opció fonamental de l'Església, el servei als pobres. I començava un poc amb aquella que va ser tan colpidora, l'expressió "no t'oblidis dels pobres", que va fer el cardenal Humes en el seu amic Bergoglio, el cardenal Bergoglio, quan va veure que pujava de 77 vots, li va dir "no t'oblidis dels pobres". I ell va dir, ho va explicar als periodistes, que va ser el toc definitiu de l'elecció com a bisbe de Roma i successor de Pere, però el toc d'aquest amic que li diu això ha de ser el fonamental, com un qui li digués tornem a l'Evangeli, que el papa pugui sentir a punt de ser proclamat tornem a l'Evangeli, això crec que és d'una gran revelació. Per això ell escull el nom de Francesc i ell ho explica així. A l'Evangeli Gaudium, i avui mai tan més ben dit que avui, el dia que hem beneït els olis i hi ha hagut el crisma, el sant crisma castoli perfumat, que com deia molt bé a l'homilia, som nosaltres, no per perfumar-nos a nosaltres, diu el papa, sinó per perfumar els altres. A l'Evangeli Gaudium queda molt clara quina és la seva visió que té el papa Francesc de pobre, molt lligada a la que d'ell té Jesús i a la que l'Església haurà de fer realitat cada dia si vol complir el mandat del seu mestre. La definició a la sinagoga de Natzaret, ho escoltàvem avui, ens obliga i ens compromet com a seguidors seus que estan disposats a seguir el mateix camí. I com Jesús, avui només dir que nosaltres hem rebut la mateixa unció, que descarta de la nostra vida que siguem persones que exerceixen una funció. Nosaltres més que res és sentir-nos cridats, elegits, consagrats, santificats, però sobretot no per fer unes funcions, diguem-ho així. Em remeto a l'homilia primera del papa, la primera missa crismal que hi va presidir fa 3 anys, quan fa aquella diferència tan gran entre la unció i la funció. Per això posava aquí ungits per anunciar l'Evangeli als pobres, sentim dins nosaltres el goig d'aquesta elecció i també contemplar-nos com a Església de Jesús, servidora dels pobres, és posar-nos, en aquest moment ho hem de dir molt clar, amb lo de l'any jubilar, davant la imatge de la misericòrdia de Déu, que com diu el papa Francesc, és la biga, teniu el primer text que hi ha aquí posat ara, és la biga mestra que sosté la seva vida, la vida de l'Església.
Tota la seva acció pastoral, diu el papa, Misericordia Vultus, hauria d'estar revestit per la tendresa amb la que es dirigeix als creients. Revestir-nos de tendresa, aquesta bona olor ha d'anar per aquí. Res en el seu anunci i en el seu testimoni cap al món no pot estar mancat de misericòrdia. I la credibilitat de l'Església passa a través del camí de l'amor misericordiós i compassiu. Per això l'Església viu un desig inesgotable de brindar, de donar misericòrdia. Aquí jo m'agrada dir la paraula, segurament ho sabeu més que jo, però dir-ho. Misericòrdia, com explica molt bé Sant Agustí, és misèria i cor. És el cor que se sent afectat per la misèria de l'altre. Ell diu que si no ens sentim afectats quan estem davant del pobre, no tenim amor de misericòrdia, no som misericordiosos. Per tant, no està dins la línia del discurs intel·lectual, tot això, sinó que va més per la línia del sentiment i del discurs afectiu. Sabem que Déu ens ha consagrat, però no ens ha consagrat per ser pedres fredes davant la gent. Que bé quan, jo recordo alguna vegada que la gent ho diu, quan la gent després d'una homilia et diu avui m'ha impressionat perquè vostè s'ha emocionat. Vostè ha tingut el nus al coll i no ha pogut continuar durant un ratet. Quan la gent veu que nosaltres, davant la paraula de Déu, davant la realitat de la gent, de la vida, davant la gent i davant la vida, estem afectats i estem emocionats i vivim en sentiment aquella situació, vol dir que realment hi ha una relació molt, molt propera, molt directa del pastor amb el ramat. Per això, contemplar-nos, jo diria, com a Església, va molt bé, com a Església de Jesús, descobrir que no només cadascú individualment, sinó també junts. En el pobre només ens hi podem acostar amb aquesta actitud i reconèixer-lo com a alt valor i sempre des d'un veritable amor sempre contemplatiu. Per això jo ho posava aquí, com ho he posat en aquest text, perquè no perdéssim paraula, perquè l'Església de Jesús sigui servidora dels pobres, la seva intenció ha de ser del tot transparent. En aquesta transparència, la que ens diu que l'opció pels pobres no és ideologia, és una categoria teològica abans que cultural, sociològica, política o filosòfica. Penso en aquell relat de Jesús amb el jove ric, aquell, perdoneu l'expressió, aquell fracàs pastoral de Jesús, que no el va poder fer seminarista en aquell. El va tenir davant, que ell li va demanar, li va dir que volia, com ho havia de fer per aconseguir la vida eterna, i Jesús li va dir, mira, fer bé les coses, compleix els manaments, que diu, jo ja ho faig. I Jesús diu que se'l va mirar amb afecte, com un qui digués d'aquest li podem treure partit, i senzillament li va dir, si vols ser més perfecte, aquest més, aquest plus, és el clau, vés a vendre tot el que tens, ho dones als pobres, fins aquí ho pot entendre qualsevol persona, sigui creient o no, però després Jesús diu, i llavors segueix-me, vine amb mi. Aquest és el salt que avui costa tant fer en tota la pastoral vocacional. Hi ha molt de l'altre, tanta gent que s'entrega del tot en els altres, però donar el pas del seguiment incondicional i fins a donar tota la vida és el que Jesús ens demana. I avui, certament, des del sacerdoci hem d'agrair el testimoniatge de tots, de tants i tants i tants de capellans i bisbes i diaques que en aquest moment estan sent un signe de credibilitat dins l'Església. El pobre, per servir-lo, com deia aquí, el pobre per servir-lo primer ha de ser estimat, ha de ser reconegut en la seva dignitat, ha de ser valorat en la seva pròpia bondat, amb la seva forma de ser, amb la seva manera de viure la fe. Perquè l'Església de Jesús sigui servidora dels pobres, deia aquí, la seva intenció ha de ser del tot transparent. Per això farà falta entendre molt bé aquesta diferència que diu el Papa mateix, diferencia l'autèntica opció pels pobres de qualsevol ideologia.
de qualsevol intent d'utilitzar els pobres al servei d'interessos personals o polítics. L'altre dia em deien fluixet que hi ha polítics que estan nerviosos en aquest moment perquè l'Església té més fama de cara als pobres que ells. I busquen fer molta propaganda en els diaris, sortir pels mitjans, dir tot el que hi ha que fer, perquè l'Església, ho comentava un, diu, l'Església amb això es va al davant. És que no es tracta aquí de competència, qui va el primer, qui va el segon, es tracta d'estimar la persona allà on sigui. Nosaltres no farem mai una lluita per sobresortir ni per l'èxit ni pel poder en relació als pobres. Com diu el Papa, seria utilitzar-los. Per això diu, només des d'aquesta proximitat real i cordial podem acompanyar-los adequadament en el seu camí d'alliberament. I únicament això farà possible que els pobres en cada comunitat cristiana se sentin com a casa. No seria aquest estil la més gran i eficaç presentació de la bona nova del regne? Sense l'opció preferencial dels pobres, posaven aquest tercer text que teniu aquí, l'anunci de l'Evangeli, encara que sigui la primera caritat, corre el risc de ser incomprès o d'ofegar-se en el mar de paraules a què l'actual societat de la comunicació ens té sotmès cada dia, on sotmet cada dia. Una expressió molt del papa Francesc: vull una església entre els pobres. Ho diu molt clarament i ho raona d'aquesta manera. Ho raona amb aquestes paraules. Inspirada en ella, l'Església va fer una opció pels pobres entesa com una forma especial de primacia a l'exercici de la caritat cristiana, de la qual dona testimoniatge tota la tradició de l'Església. Fa referència al papa Benet XVI quan ell ja deia que està implícita en la fe cristològica, en aquell Déu que s'ha fet pobre per nosaltres per enriquir-nos amb la seva pobresa. Hi ha una fonamentació bíblica forta per entendre el sentit de la nostra credibilitat. I arribarà a dir que la nova evangelització és una invitació a reconèixer la força salvífica de les seves vides i a posar-los en el centre del camí de l'Església. Som cridats, ho diu Evangelii Gaudium, a descobrir Crist en els pobres, a prestar-los la nostra veu en les seves causes, però també a ser els seus amics, a escoltar-los, a interpretar-los i a recollir la misteriosa saviesa que Déu vol comunicar-nos a través d'ells. Jo aquí posava la importància, me crida molt el text bíblic de la carta als Gàlates, la importància de que els pobres siguin realment per nosaltres una memòria obligada, és a dir, que per ella mateixa es fa memòria, i obligatòria a la vegada, també que un mateix s'ho imposa. Dic que m'impressiona el que Sant Pau diu a la carta als Gàlates, capítol 2, verset 10, quan ell i Bernabé, després del gest d'afecte, senyal de comunió, ens donaren la mà, diu ell, això ho reben de Jaume, de Pere i de Joan, per haver arribat a l'acord de cap on s'havien de dirigir en la seva tasca d'evangelització. Ells tres, els jueus, i Pau i Bernabé, els pagans. I conten el fet i diuen textualment: només ens van demanar que ens recordéssim dels seus pobres. Ens van demanar que ens recordéssim dels seus pobres. Diu, cosa que, diu Pau, he procurat de fer amb tot l'interès. Quin missatge més interessant quan un rector se'n va d'una parròquia i en arriba una altra, que només li digui això: no t'oblidis dels pobres. Hi ha un missatge, hi ha un, jo diria, un legat fonamental per entendre molt bé l'Església de Jesús. Per això, en aquest sentit, el papa Francesc ens diu que és indispensable prestar atenció per estar a prop de noves formes de pobresa i fragilitat en les quals som cridats a reconèixer a Crist sofrent. Posava un text aquí, a continuació, que és Evangelii Gaudium 210, que parla de les ciutats, no només l'aspecte personal i individual, sinó que podríem parlar de les ciutats, dels pobles, dels col·lectius, quan diu que belles són les ciutats que superen la desconfiança malaltissa i integren els diferents i que fan d'aquesta integració un nou factor de desenvolupament.
Pensem en el que ha passat aquests dies a la Unió Europea en relació a tots els refugiats. És tot el contrari d'això, totalment el contrari. I per què se posa por a tot el poble i se rebutja certament en aquells que hauríem d'acollir i diem tant que els hem d'acollir? Que boniques són les ciutats que fins i tot en el seu disseny arquitectònic estan plenes d'espais que connecten, relacionen, afavoreixen el reconeixement de l'altre. Que bé si els nostres pobles, les nostres ciutats, jo diria les nostres comunitats cristianes fossin així. I passo a la instrucció episcopal, la instrucció aquesta que es va publicar fa un any ara. Es va treballar molt de temps, com deia, que si de fet hem de fer i parlar així és perquè estem davant d'una crisi que no s'acaba, perquè neix per tot arreu de fet un dinamisme de solidaritat i perquè ens sentim urgits a seguir mantenint la generositat quan l'Església està escrivint una pàgina tan preciosa de caritat en aquest moment. Aquestes són les raons per les quals els bisbes publiquen aquesta instrucció pastoral i Església servidora dels pobres. Un document elaborat amb molt de temps de redacció i de comunicació, fruit d'un ampli diàleg en el cor de la conferència episcopal i que en el moment de sortir a llum pública no se n'ha fet massa ressò. Ha estat un document que ha passat molt sense un ressò dins els mitjans de comunicació. Nosaltres ens demanem, ho hem comentat, perquè segurament tenim masses preocupacions i la immediatesa del treball a vegades no ens permet reflexionar massa. Però també tenim una societat que ja hi ha moments que parlar de tot això ja rellisca. El que sí tenim clar és una cosa, la nostra responsabilitat com a Església i la que han d'exercir els polítics, acompanyats també per la comunitat cristiana, més si aquests no s'avergonyeixen de fer referència explícita a la fe, si tenen com a referència a l'Església i demanen ser acompanyats en l'exercici de la seva responsabilitat. Moltes vegades ho diem, hi ha molts polítics creients i ens coneixem, però com se senten acompanyats per la comunitat cristiana? Tinguin la ideologia que tinguin. Però en aquest moment els polítics tenen més a la mà per prendre decisions en relació a tota aquesta qüestió de la pobresa. Penso que aquelles dues pregàries que el papa Francesc pronuncia a l'Evangeli Gaudium i que ho demana a Déu però ho demana als polítics són els que tenen més a prop i més a la mà la possibilitat de resoldre aquest problema. El papa prega així, diu: demano a Déu que creixi el nombre de polítics capaços d'entrar en un autèntic diàleg que s'orienti eficaçment a curar les arrels profundes i no l'aparença dels mals del nostre món. La política tan denigrada és una altíssima vocació, és una de les formes més precioses de la caritat, perquè busca el bé comú. Hem de convèncer-nos que la caritat no és sols el principi de les microrelacions, com les amistats, la família, el petit grup, sinó també de les macrorelacions, on les relacions socials, polítiques i econòmiques hi són presents. I també pregava dient: prego al Senyor que ens regali més polítics, els quals els dolgui de debò la societat, el poble, la vida dels pobres, els dolgui. És un poc aquest amor de misericòrdia que deia que afecta a la persona quan ho viu i quan ho pateix. Per això ell demanava aquí, és imperiós que els governants i els poders financers aixequin la mirada i ampliïn les seves perspectives, que procurin que hi hagi treball digne, educació i atenció de la salut per tots els ciutadans. I encara diu una cosa preciosa al final: i per què no acudir a Déu perquè inspiri els seus plans? Estic convençut que a partir d'una obertura a la transcendència podria formar-se una nova mentalitat política i econòmica que ajudaria a superar la dicotomia absoluta entre l'economia i el bé comú social. Potser a nosaltres ens toca fer aquesta feina, obrir un poc la finestra de la transcendència i dir:
és que a l'Evangeli hi ha coses que si li fessin cas ens ajudarien a solucionar molt de problemes. Però basta que diguem que és l'Evangeli, basta que diguem que això ve de l'Església perquè n'hi hagi qui ja ho rebutgin de principi. Hi ha quelcom realment que no podem oblidar. La crisi se superarà el dia que els béns arribin als més pobres. La crisi se superarà el dia que els béns arribin als més pobres i en puguin participar. En aquest moment els béns arriben als més rics i més poc als més pobres. I l'abisme que es va creant al mig de cada vegada és molt més gran. Un problema nou i ha estat sempre, però aquesta vegada que s'accentua molt més. Si en parlem, fa temps que ho hauríem d'haver fet en aquest sentit més solemne, que molts ho han fet a nivell individual, pràcticament els bisbes, a les diòcesis, les preveres, a les homilies, amb els grups, catequesis d'adults, se n'ha parlat molt d'això. Però el que volem realment és aportar amb aquest document motius d'esperança enmig de la crisi. Aquí posava uns 4 punts de l'objectiu que té aquest document. Col·laborar en la inclusió social dels més necessitats, no l'exclusió, sinó la inclusió. Orientar el compromís social i polític de les comunitats cristianes. Mirar els pobres amb la mirada de Déu i fer créixer en la solidaritat. Per això aquest document té 4 parts que ara d'una manera molt ràpida diria quasi bé els titulars perquè entenguessin de què va. He posat algunes concrecions, n'hi ha moltes més, però és bo que a partir d'aquests punts també nosaltres en puguem fer una reflexió i ho puguem aportar també a les nostres comunitats i als nostres grups. A vegades la visió, jo diríem, que té la doctrina social de l'Església, quan la podem posar a les nostres homilies, no per traïcionar la paraula de Déu, sinó al contrari, perquè la paraula de Déu il·lumini realment la nostra realitat, aquí podem dir i podem concretar moltes coses. Està estructurada la instrucció pastoral en 4 parts. La primera parla de les nous pobres i les noves pobreses. La segona, els factors que estan en el seu origen i expliquen aquestes pobreses. La tercera part es refereix, millor dit, la segona serà la tercera, perquè la quarta són les propostes. Es refereixen als principis de la doctrina social de l'Església i la quarta ofereix unes propostes molt concretes. Anem a la primera part, dedicada, ho teníeu molt detallat en el text, dedicada a descriure la situació social. La instrucció es fixa en els nous pobres i les noves pobreses, de manera especial la pobresa que pateixen en primer lloc les famílies colpejades per la crisi. Aquí veuríem una sèrie de situacions, el baix índex de natalitat, l'escandalós número d'avortaments, la crisi actual profunda, la crisi econòmica, la carència de polítiques d'ajuda familiar, nens que pateixen privacions bàsiques. Telenotícies en sol donar molta relació dels tants percents i tot de cada una d'aquestes coses. I concreta en l'atur juvenil i de majors de 50 anys, junt amb la feminització de la pobresa, el desorbitant nivell d'atur juvenil, els majors de 50 anys, els descartats, la frustració i les crisis familiars, la violència domèstica, l'explotació i la tracta de dones. També aquí dins, com les noves pobreses, la pobresa infantil, els ancians oblidats o utilitzats, les dones afectades per la penúria econòmica i llavors la pobresa del món rural, en molts aspectes marginat, i de la immigració. Aquí hauríem de veure tot el drama que en aquest moment està succeint. La cultura de la subvenció, injust tracte als immigrants, marginació dels immigrants sense papers i tracte indigne, i no es coopera amb els països d'origen. Això tocaria molt a la part política. Dins tot aquest aspecte, veureu que parla de la corrupció. La corrupció com un mal moral, origen del qual és la cobdícia financera i l'avarícia personal. Les situacions de corrupció provoquen alarma social, alteren el funcionament de l'economia,
impedeixen la competència lleial i encareixen els serveis, altera el desenvolupament normal de la vida pública i és una greu deformació del sistema polític, tot i que no tota la classe política, es diu en aquest document, és corrupta. Fa falta una regeneració moral en tots els sentits. La doctrina social de l'Església, en el compendi, número 411, diu que la corrupció compromet el funcionament correcte de l'Estat i introdueix una desconfiança en les institucions públiques. I crec que en som conscients d'aquesta desconfiança que hi ha constantment. La instrucció denuncia, deia, la corrupció també com una greu ofensa a la nostra societat. És una conducta èticament reprovable i és un greu pecat. Tant les noves pobreses com la corrupció estan facilitades i és molt important aquest punt per nosaltres, i el Papa l'accentua molt a l'Evangelii Gaudium, per l'empobriment espiritual degut a la falta de formació i sobretot per la falta d'experiència de trobada en Jesucrist i de compromís social. Hem d'insistir que la crisi econòmica i financera sempre té un rerefons ètic i espiritual. L'opció preferencial pels pobres cal traduir-la principalment en una atenció religiosa privilegiada i prioritària. Què fem amb aquella obra de misericòrdia? Dona menjar al qui té fam, dona de beure al qui té set, has de vestir el despullat, has de visitar el malalt, has de visitar el pres. Què fem a més d'això? Es demana aquí. Què fem més? Ja deixem la persona solucionada perquè li han donat una bossa de menjar? O tractem de descobrir el rostre de Jesús i ajudar-li a descobrir també que és rostre de Jesús amb dignitat i que això porti realment un plantejament també ètic i espiritual de la seva situació i de la seva vida. Per tant, aquest empobriment espiritual està a la nostra mà també posar-hi tota la solució possible i ajudar a tots els agents de pastoral que tenim a Càritas i que tenim en tantes obres assistencials que puguin fer aquest treball d'ajuda, d'acompanyament espiritual. Per això, l'empobriment espiritual també apareix quan el comportament moral de les persones ve alterat per la indiferència religiosa, l'oblit de Déu o la despreocupació pel destí transcendent de l'ésser humà. Hem d'insistir, com deia, que la crisi econòmica i financera té un rerefons ètic i espiritual. Per tant, aquesta opció preferencial per als pobres ens portarà també a posar-hi una solució, diríem, que agafi també aquesta part profunda de la persona. La segona part, la diré pràcticament, estan posats aquí molt resumit amb els títols, són 4 factors que expliquen la situació de crisi econòmica i social actual. Primer, la negació de la primacia de l'ésser humà, que es recolza en la dignitat que Déu li atorga. Certament existeix un ordre econòmic basat en el lucre i no en les necessitats humanes. Les conseqüències són l'exclusió i la marginació i tenim l'ésser humà sotmès a la lògica del creixement. En segon lloc, la cultura de la immediatesa i de la tècnica. Avui el primer lloc l'ocupa lo exterior, lo immediat, allò només visible, la rapidesa. La tècnica sembla ser la raó última de tot el que ens envolta i el seu desenvolupament es presenta com l'única solució per resoldre tots els mals de la persona. Sembla, l'altre dia em deien, el Déu que està apareixent i que es revela de cada vegada més, m'ho deia una persona tècnica, diu, és el Google. Déu apareix en forma de Google, perquè tothom acut al Google, allà ho troba tot, lo bo i lo dolent. I m'ho deia una persona tècnica, una persona que es dedica a la tècnica. Diu, què fem nosaltres perquè això no arribi en aquest absurd? És la qüestió de l'ús o de l'abús. Pot anar molt bé per la comunicació, però també sabeu els resultats nefastos que a vegades aquesta facilitat de comunicació dins l'anonimat dona a moltes persones per fer mal a tanta i tanta de gent. Per això, en la cultura de l'aquí i de l'ara
no hi ha espai per a la solidaritat. La situació social s'avalua només en paràmetres tècnics, en crisi de creixement. No es tenen en compte els factors morals, humanistes i religiosos. El tercer aspecte, un model social centrat en l'economia que s'ha alimentat de la bombolla immobiliària, l'endeutament excessiu, insuficient regulació i supervisió dels mercats han ocasionat una època de recessió i l'única solució presentada és la lògica del creixement, és a dir, com si més fos igual a millor. Com si més fos igual a millor. Un model que ha exigit retallades generalitzades en els serveis i en èpoques de recessió, tots ho sabem, augmenta la pobresa i la societat no es recupera en la mateixa mesura que en època d'expansió. La lluita contra la pobresa et sacrifica per afavorir el creixement econòmic. I el quart aspecte, la idolatria de la lògica mercantil. Aquesta lògica té conseqüències no només econòmiques, sinó també ètiques i culturals. Defensa l'autonomia absoluta dels mercats. Aquí tenim tota una altra idolatria. No accepta la incidència de l'ètica ni que estigui subjecte a ingerències de caràcter moral. Perdoneu, sempre recordo a la sacristia, abans de dir missa, va entrar una persona i em va dir: Sebastià, parla de Jesús i de la Mare de Déu, no ens toquis la butxaca. Va ser una advertència que em van fer abans de celebrar la missa. No ens toquis la butxaca. Era una família que estaven dividits, amb molt de problemes per una herència, cadascú es tirava per lo seu, un drama molt gran, però no volien que ningú intervingués i que donés un criteri moral o un criteri ètic per solucionar part d'aquella situació. Però que t'ho venguin a dir a la sacristia vol dir que també un se'n dona compte que això pot tocar la butxaca. Per tant, no s'ha d'aïllar de l'acció política, la qual hauria de tenir el paper d'aconseguir la justícia mitjançant la redistribució. En els moments que vivim, aquesta acció política és urgent. Hem de tenir clar que l'activitat econòmica per si sola no pot resoldre tots els problemes socials. La seva recta ordenació al bé comú és incumbència, sobretot, de la comunitat política que no ha d'eludir de cap manera la seva responsabilitat. I la tercera, diré pràcticament els títols perquè ho coneixem bé, coneixent la doctrina social de l'Església, veureu que el primer principi que posa aquest document és la primacia de la dignitat de la persona humana. I això, en economia, ha de significar que el model de desenvolupament ha de posar al centre la persona. Altrament es genera injustícia i exclusió. En segon lloc, els béns tenen una dimensió social i una destinació universal. És que l'acumulació en poques mans és una greu injustícia. Si anem als Sants Pares, tindrem arguments per fer moltes conferències i per fer moltes predicacions, fins i tot de tipus molt pràctic, pensant en la gent que tenim davant. Els Sants Pares no feien una doctrina social independentment de la realitat. Eren capaços de dir a persones molt concretes: espera a la porta i quan estiguis aclarit després torna. Perquè s'anava a la celebració amb un gran feix, diríem, d'injustícia carregat damunt la pròpia persona, sobretot si eren persones que tenien responsabilitats polítiques. En tercer lloc, la solidaritat i l'equilibri entre drets i deures. Que això és molt important. Seguint el papa Francesc, jo diria aquí aquella expressió que ell diu: crear una nova mentalitat que pensi en termes de comunitat. Això tenim un gran deure nosaltres dins l'Església, que tot té sentit en tant en quant és comunitari. Tot té sentit en tant en quant és sinodal, que ens ajuda a caminar junts. Tot té sentit en tant en quant ens impliquem els uns amb els altres. I els pobres, en aquest sentit, queden inclosos dins el nostre plantejament. Els drets de la comunitat política ha de garantir un treball digne, diem en aquest document, un habitatge adequat, cura de la salut, educació, un sistema fiscal eficient i una efectiva voluntat política
per la protecció de la vida, i aquí ens podríem estendre molt. En quart lloc, el principi de subsidiarietat que regula les funcions que corresponen a l'Estat i als cossos socials intermitjos. Tot això també és important que ho tinguem molt present en tota la nostra manera també de pensar-ho. I acabo ja amb la darrera part, que com que la teniu escrita, la quarta part és molt concreta i crec que ens ajuda també a atendre quines propostes esperançadores des de la fe per viure el compromís caritatiu, social i polític. Primer de tot, promoure una actitud de renovació i conversió. Aquesta paraula renovació sortia aquest matí a la celebració. Que bé quan la integrem dins la nostra vida. Que ens identifiqui amb Crist i que surti a l'encontre dels pobres, essent instruments per al seu alliberament, promoció i integració en la societat. Segon, conrear una sòlida espiritualitat que impulsi i doni consistència al compromís social. Per tant, una espiritualitat que no és una espiritualitat alquilada, ens la lloguem per temporades, perquè allò em va bé. L'espiritualitat, com deia la Pastores d'Abo Bovis, del pastor diocesà, del capellà d'una diòcesi, d'una comunitat, d'una església particular, ha de beure del propi pou de la pastoral. Del propi pou de la pastoral. Això demana temps de pregària, això demana hores de silenci, això demana portar a la nostra pregària els goigs i les esperances, tristeses i angoixes de la nostra gent. I que bé quan a la nostra pregària, allò que deia un capellà, diu estic molt distret perquè tot el temps té la gent davant. És que l'únic que hi falta és mirar-la en aquesta gent amb els ulls de Déu. Això no és cap distracció, és tot el contrari. Si la pregària ens porta a actuar i a mirar la gent amb els ulls de Déu, haurem entès el que és realment l'autèntica espiritualitat per un prevere. En tercer lloc, recolzar-se en la força transformadora de l'evangelització. La que sia que sempre la proclamació de l'Evangeli va unida a la promoció humana i social dels destinataris. I per tant la interrelació entre la paraula, el sacrament i el servei de la caritat per nosaltres no són tres moments d'una etapa, són tres moments que es donen alhora, a la vegada, perquè s'interrelacionen i es donen vida l'un a l'altre. Per això el compromís social de l'Església sempre té implicacions polítiques. La realitat queda transformada. Aprofundir, en quart lloc, en la dimensió evangelitzadora de la caritat i de l'acció social. Des del testimoni personal, pensem en allò del testimoni silenciós, que deia el beat Pau VI a l'Evangeli Nunciandi, el testimoni silenciós que fa que la gent es demani i ara per què diu això? I ara per què parla d'aquesta manera? I ara per què ha reaccionat així? La gent li crea, deia Pau VI, interrogants irresistibles, que després quan es fan aquesta pregunta és perquè poden descobrir que hi ha una realitat més profunda que mou a actuar. I llavors ve el testimoni explícit, important aquí. Això porta a l'acompanyament, la necessitat de l'acompanyament, que és una forma exquisida de caritat. Diu, i aquí una forma exquisida de caritat és el recte exercici de la funció pública i el treball esforçat per aixecar el nivell d'exigència moral de la nostra societat. En cinquè lloc, promoure el desenvolupament integral de la persona i afrontar les causes de les pobreses. L'acompanyament no es pot fer amb un comandament a distància. S'ha de fer enfangat, amb el mateix fang. Jo ahir, veient la televisió, la veritat, pensava en el papa quan va a Lampedusa i demana perdó per no haver plorat. Jo ahir, aquests dies, quan veig allà en aquest país on estan traient tots els refugiats, aquells nens dins el fang, aquells pares que s'escalfen i tenen un nen en braços amb un poquet de foc davant, però tot és aigua i tot és humitat. Aquelles dones que traten de fer un pot de menjar, jo pensava, dic que hem de demanar perdó a Déu perquè si nosaltres ara parlem de tot això, en certa manera estem a molta distància. I clar, què implica per nosaltres aquí, a la nostra terra, estar dins aquest fang i estar amb els pobres. Per això cal implicar-se en els seus problemes i tractar de solucionar-los des de dintre.
Sisè lloc, defensar la vida i la família com a béns socials fonamentals. I aquí sí que hi ha aspectes molt concrets, sobretot quan diem que tot això demana superar la cultura de la mort, demana lluitar per eliminar les desigualtats que pateixen les dones en l'àmbit familiar, laboral i social. Aquest dia sortien alta vegada les estadístiques de diferències de sous, de salaris, fent un mateix treball un home i una dona. Acompanyar i oferir respostes a les dones que es troben en risc d'avortar. Setè, afrontar el repte d'una economia inclusiva i de comunió. Cal superar, doncs, l'estat actual o l'actual model de desenvolupament plantejant alternatives sense caure en populismes. És la gran tentació, el populisme. Posar en qüestió el model de creixement quan no té en compte el bé de tots. I amb això hem de ser crítics i denunciar-ho per a reduir les desigualtats. Necessitem experiències d'economia social i economia de comunió. Enfortir l'animació comunitària, que la comunitat cristiana sigui veritable subjecte eclesial de la caritat, que la gent entengui que tot l'exercici de la caritat el fa l'Església, amb tots els defectes que tenim, però també amb totes les virtuts que hi aportem. Les organitzacions han de cuidar i acompanyar els agents que participen en l'organització caritativa i social, ajudant-los a créixer sobretot en formació i espiritualitat. I acaba el document per eliminar les causes estructurals i les causes generals de la pobresa, amb el que hi podem comprometre cadascú des del seu àmbit. Primer de tot demana als empresaris, sindicats i polítiques econòmiques crear ocupació. L'altre dia vaig trobar amb un jove que se li ha ofert un treball i em va dir: m'han ofert això i és molt de diners. Diu, però jo puc afrontar la vida amb el treball que faig, encara que sigui molt poc el que estic traient. I va indicar en el que li havien ofert a ell que anés a dos amics seus que no tenen treball. És tot un signe, un noi de 26 anys. Un noi de 26 anys a punt de formar una família. Jo crec que en tindrem prou amb el que estic fent, encara que sigui molt poc. Diu, això doneu a un altre que tenc amics que estan a l'atur. L'ocupació es pot crear realment des de les empreses, diu aquí dels sindicats, però també es pot realitzar des d'allò que nosaltres podem fer en bé d'altres. I per tant animar els cristians que s'hi poden fer gestos així, partint sobretot d'una vida més austera, que això és el que costa molt acceptar, és una obra de caritat que no té preu. A les administracions públiques mantenir l'estat social del benestar, al mercat complir amb la seva responsabilitat social, a la societat civil assumir un paper actiu en defensa del bé comú, als poders públics i a la societat civil un pacte social contra la pobresa. Jo vaig escriure un article en això, dic, m'agradaria un dia veure el Parlament, tant si és de l'estat espanyol com aquí a Catalunya, el Parlament, quan te mostren tots els vots, que tot sortís del mateix color. L'altre dia va sortir del mateix color, ajudant a un aspecte determinat. Que bé si hi hagués un pacte social a favor de la pobresa, millor dit, en contra de la pobresa, a favor dels pobres, que tots els partits hi estessin d'acord. I per eliminar les causes es demana, primer de tot, ja molt a nivell nostre personal de cadascú, orientar la nostra vida cap a l'austeritat i consum sostenible. Quan nosaltres diem el nostre sou, el nostre salari, la gent fa així, és clar, diuen així, és clar. És per això que després han de veure que anem a buscar sobresous per altres llocs, si realment el nostre testimoni ha de ser un testimoni d'austeritat. Treballar en xarxa amb empreses i institucions, amb finançaments ètics, microcrèdits i empreses d'economia social. Ja hi ha molta gent que camina cap aquí. Que bé si nosaltres, des de les nostres comunitats, això també ho promocionem. Malgrat les dificultats actuals, ser solidaris amb tots els pobles i cultivar la formació de la consciència sociopolítica. A la conclusió que sortia aquí en el document, la primera cosa, diríem que els bisbes fem allà és demanar perdó per totes les vegades que no he fet això.
demanar perdó. Comprometre'ns en dir que tot el nostre treball, tot el que puguem ajudar a fer, sigui sempre a favor dels pobres. Fa molt mal parlar dels pobres, realment, quan un veu que l'opció hauria de ser molt més radical per part de cadascú i per part també de tota la comunitat cristiana. Jo una vegada me va tocar fer una conferència fa molt d'anys a una trobada general del MUEC i me van demanar que parlés d'opció pels pobres i jo me va costar molt perquè vaig dir, clar, l'opció pels pobres només la poden fer els rics o l'haurien de fer els rics. El pobre no deu optar perquè ja ho és. Per tant, quan diem opció pels pobres és com un reclam profètic a la nostra forma d'organitzar-nos. L'altre dia ho deia també en tot un grup de conciliaris i de joves de Pastoral Obrera, com realment, quan parlem tant de reivindicar i fem tant de manifestos, quan estem disposats de fer gestos? Començant per veure què posem en comú del que nosaltres rebem i com ajudem també a que la comunitat cristiana pugui compartir molt més quan a l'Eucaristia partim el pa per repartir-lo i per compartir-lo. Realment, un no creient, quan veu aquest gest, això m'ho va dir un no creient en això al final d'una missa, sabeu què feu? Això és la solució del problema del món, em va dir. I fixeu-vos avui que han hagut de donar un trosset tan petit en els darrers que hi combregaven, n'hi ha hagut per tots, també, però n'hi ha hagut qui molt poquet. Però ha estat tot un signe, també, ha estat tot un signe de que Jesús arriba a tothom i arriba a tothom si volem i si fem tot el possible. Potser ha estat un poc ràpid, però clar, és que després d'una missa i abans d'un dinar, un dia de festa, heu tingut una paciència impressionant i us ho agraeixo de tot cor. Vos he evitat llegir el document, si voleu, però podeu llegir i ho trobareu amb molt més detall, tot això. Moltíssimes gràcies.